Bona nit, bona vesprada, bona gent. A Carles és que conec molts anys i per això a vegades t'influís un poc de carinyo que de tu. I quan passa el que m'expliquem en el tema de la folleta, i se tira un cap enrere per adelantar-los d'un nou va presentar-se, vam decidir que com no podem presentar-se gent de Silla, des de l'any 82 que estem presentant-se per l'inici de l'Unió Valenciana, no podem permetir, després de quasi 29 anys, perdre aquesta il·lusió. I per tant, va ser el nom d'Units per València i per Silla, doncs tornem a presentar gent de la mateixa il·lusió a aquestes eleccions municipals. Bé, ara què anem? Després, com a dia abans, de 29 anys, on hem passat des de no estar representat, a començar en el 82, d'estar en l'oposició i d'estar en el govern, se pot veure d'altra forma de terrorisme què és el que li passa al poble. Fa 4 anys, la llista que presenta la Unió Valenciana, el poble sempre diu que és soberà i és savi, no confia en nosaltres, perquè no sabem. Pot ser que potser vas començar fa 4 anys i que ara ho hem fallat. Bé, aquesta forma d'estar a l'altra banda del riu, però sempre mirant en la canya, hem donat compte que potser al poble el que passa és que l'havien enganyat. Enganyat en què? Perquè quan vas a la realitat, a vegades la realitat per davant és molt cru i molt dolenta. Però bé, mirant això sí que hem vist que durant 4 anys, aquests 4 anys que nosaltres hem estat quasi no arrinconats i preparats, hem tingut un mig de comunicació que hem expressat les nostres denúncies públiques. És a dir, per aquells que tenim un partit xicotet sense pressupost, ja prou que tenim una sede i la tenim que pagar tots els mesos, doncs tenim una pàgina web on denunciem. Què fem? Les denúncies que aquest equip de govern ha fet o ha incomplit en el seu programa de cara als ciutadans. El per què? Perquè hem vist que en vez de tindre un ajuntament o regidors que treballen per al poble, era al revés. Estos volen que el poble treballi per l'Ajuntament, cosa que no és així. Nosaltres entenem que quan tu arribes a la Casa Gran, quan tu estàs formant part, sigui en l'oposició o en el govern de l'Ajuntament, deu intentar, per romano, que això que se faci en realitat. Aquí són els que se poden fer, no són els impensables, i se poden fer. Què passa? Que el que sí que hem vist durant 4 anys és que mentre el poble de Silla veïns patint una crisi greu, nosaltres hem denunciat diverses vegades en la pàgina web que l'Ajuntament de Silla, crisi no, que va a crisi en l'Ajuntament de Silla. Per què? Fàcil i fàcil. És a dir, mentre la balança s'ha equilibrant, hem tirat en 4 anys, veuen que d'una forma que l'Ajuntament se nutrís d'impostos i de contribucions, veuen que això acaba pujant perquè anava fallant. És a dir, empreses que tanquen, comerços que tanquen, gent que ja no està pagant impostos, tot això perjudica, es repercuteix en que la balança puja, en canvi els gastos han augmentat. L'únic que no fa que ha sigut, i sí que ho hem criticat, és dir que estem en crisi, per tant hem de retallar. El que m'ha tocat aconseguir Unió Valenciana en 8 anys que era dinar les entitats culturals, socials i deportives del poble, i que anem tots a una, perquè entenem que quan una entitat està participant, el poble s'entrevix, té més qualitat de vida, cosa que ha sigut al revés. Té bé la memòria, com s'ha encarregat en aquests 4 anys l'admissió de festes, com s'ha encarregat els clubs deportius, l'associació de clubs deportius, com s'ha encarregat, per exemple, el que van vendre com a el que seria el Fòrum Ciutadà del 2015. Tot això desapareix. Perquè no ens interessa que la gent participi, volen divisió. I mentre estem dividits, cada un pesca el seu. Tornem al que diem. Sí que hem vist clarament que mentre això estava minvant i menguant, ha pujat el personal de l'Ajuntament, han pujat els gastos de personal de l'Ajuntament. No es pot permetir que un poble com Silla, en què té X de pressupost, el 70% sigui a pagar gastos de personal. O sigui, si jo no replegue més, però gasti, sigui gastat de personal, d'on pots tenir que llevar fàcil de les entitats? Dic que no tinc diners, que estem en crisi i ja està. I després les entitats tenen que assumir això. Per què? Entenen que no cal contra l'Ajuntament perquè si tenen alguna cosa i es lleven, van en contra. Les entitats han anat minvant o retallant activitats que això era benefici del poble. I tota la culpa, al final veus com l'últim programa de televisió que diuen els partits majoritaris o que està ara mateix en govern que la culpa la tenen les entitats i els convenis que firmaven fa 4 anys i fa 8 anys. Culpa dels convenis. A veure,
Com és possible que se passe de 200.000 euros, no arriba a 130.000 euros a l'any en el 2007 de gasto de corporació a 300.000 euros? Això quasi és el doble. Com és possible que gasten, cobren més el l'equip de govern quasi el doble que antes? O sigui, si cobren, no és qüestió de que llevar. Si no hi ha ingressos, perquè l'Ajuntament no és una empresa que fabrica diners, sinó que recibeix diners de l'Estat o d'aportacions. Si això va menguant, solució, la retallem. Clar, entenem que això és enganyar a la gent. Això és enganyar a la gent i sempre, perquè torno a repetir, crisis en un poble no, crisis en el poble, sí, els veïns, no podem, per l'Ajuntament, així tenen. Perquè hem vist per Romanco en què si n'hi ha crisis, n'hi ha que retallar. Hem vist, com he dit abans, que ha augmentat el tema de personal. Hem vist de passar de tindre, per exemple, en el tema de... perquè n'hi ha que tindre notificadors per notificar. Hem vist de passar a 3 a doblar. Hem vist, per exemple, l'urbanisme tindre una oficina tècnica d'urbanisme que n'hi ha gent que és bona a intentar buscar gent de fora. Tot això repercussions de diners s'ha de pagar. I ho hem denunciat perquè no es pot permetre que en un moment donat seria important tenir una persona que anava a fer el projecte de fer 200 vivendes senzilles per als veïns. Molt bé. Aquest projecte s'ha portat a terme, però la persona contratada sí misma aportant-se els 40.000 euros a l'any. Hay que pagar-lo. I persona enxufant-se, o el superagente o el gerente. Jo dic superagente perquè és el que fa tot l'Ajuntament. S'emporta 60.000 euros a l'any més abans de productivitat. O sigui, quin diners? Diners per al que volen. I ho denunciem quan anem a les entitats que no se pot enganyar la gent d'així. Sí, el que anem a fer és la gent que portem Units per València, tenim clar una cosa que no tenim problema. Mentre altres diuen que ens espera a dins de l'Ajuntament, nosaltres sabem que ens espera. Ens espera uns calaixos buits. Per què? Perquè l'any 99, quan entrar en l'equip de govern, va replegar factures d'anys anteriors, deutes per tots els puestos, i tingueren que demanar un préstec per poder pagar i tirar endavant. Sabem com ens espera. Aquí li estaria dient, és que no sabem el que haurà d'entendre quan entrem deutes. Perquè si ho agarra, per exemple, el tram de la Rambleta o el tram del carrer de València i pregunta com és el comerç, quasi tots, no dic tots, estan endeutats en l'Ajuntament. És a dir, l'Ajuntament deu diners. Està endeutat en els negocis de Silla. I una empresa de Silla X no pot permetir que l'Ajuntament li dega diners. Això és no anticonstitucional, això és prendre rentable a les persones. Al final la gent no confia en l'Ajuntament. I què passa? Que els polítics de peu, com nosaltres, que volem lluitar per un poble digne i de qualitat, però tots nos comparen igual, vamos, com nos comparen igual. No sabem exactament el que volem. Volem que torni a treballar el poble de Silla, les entitats, a ser partícipe de la vida i de tot l'entresijo que té que ser el que torna a fer els motors d'aquest poble. El poble, si tenim unes entitats o un col·lectiu tancat, no fem res. Per tant, sí que tenim claríssim on anem, on estem, què ens espera allà. Ho tenim claríssim. Torno a repetir, ens estarem moltíssim que la gent diga que no sap el que anem. I per tant, que no s'espera, com tenim abans, en què estem empenyant durant 4 anys, però sabem com estem i on que anem, tranquil·lament se pot solucionar. I tornem a repetir, la nostra proposta, i ja ho veurem en aquests anys quan vinga la campanya en aquests dies, és tornar a il·lusionar la gent, que no siguin les entitats ni ninguna associació la culpable de la crisi del poble, no repetir, és l'equip actual del govern, que sí que sap aconsejar-se els diners, emportar-se molts diners, per no fer res, això és claríssim. I contratar, això no us agradecidos. Així que en calma i en tranquil·litat aneu que anem a lluitar i anem a les entitats i anem a demanar tranquil·lament que confieu en aquest grup de persones que formen Units per València, perquè si estem units i tots anem a una, volem que el poble torni a ser digne de lo que era. Volem que els sillers siguin dignes i tinguin un poble de qualitat. Moltes gràcies.